I la policia holandesa ha detingut dos homes, un d'ells de nacionalitat espanyola, per una amenaça terrorista a una sala de concerts de Rotterdam. Un dels detinguts, ho dèiem, és un ciutadà espanyol que a nit conduïa en estat ebri. Conduïa una furgoneta carregada de bombones de gas. Segons fonts oficials, la Guàrdia Civil ha alertat les forces de seguretat holandeses de la possible amenaça suficientment seriosa com perquè l'Ajuntament cancel·lés aquest concert, el concert d'una banda californiana en aquesta sala de concerts. Es nega, però, qualsevol relació d'aquest cas amb els atemptats de Catalunya. A banda de confirmar si hi ha relació entre els dos detinguts, la policia segueix interrogant un d'ells. Es tracta d'un jove holandès de 22 anys que vivia al